sabem que també ets amant del futbol. De fet, a partir d'aquí, voldríem saber quina ha estat la teva evolució des de que jugaves en un equip femení fins a que has creat un equip en el qual jugues, el Fènix, que precisament és un equip creat i format únicament per homes trans. Com ha anat afectant també el teu procés de canvi en l'esport, també? Com t'ha anat ajudant, també? Bueno, clar, sí, per mi l'esport era molt important, sobretot el futbol. Des de petit jo jugo a futbol, el futbol femení, i a mi m'agrada moltíssim jugar a futbol, era la meva passió, i de fet jo volia ser futbolista professional, no? Com tots, Hugo. Jo també volia, però em vaig asseure al sofà. Una lesió al genoll, tal, tots us passa el mateix. Sí, lesions al genoll, sobretot. I res, bueno, a poc, quan jo vaig començar a fer el trànsit, clar, la gent això no veia bé que jo estigués jugant a futbol femení sent ja un home, però pel tema de les lleis que havien abans jo no em podia canviar el DNI fins que no passessin 2 anys amb el tractament hormonal, i llavors clar, jo aquells 2 anys havia de deixar el futbol i sentia que no era just, perquè al final les persones trans també mereixem fer esport i jugar a futbol, no? Mereixeu qualsevol altra cosa que una persona cis, evidentment el mateix. I llavors vaig seguir jugant amb noies fins que no vaig poder més, una mica també per la transfòbia, els comentaris, les amenaces. Sí, en l'equip femení també tu trobaves aquest tipus de comentaris? Sí, amb els equips contraris. A les grades. A les grades, sobretot. És que els pares a les grades és el pitjor que hi ha. Horrible. És molt fort. I res, ho vaig deixar i vaig dir, què faig sense futbol? No m'agrada la vida sense futbol. I vaig dir, bueno, on em sentiria còmode? Doncs en un equip trans. Ja està. I et vas posar mans a l'obra i ale. Ja està. És heavy, o sigui, arribar a dir solució. Sí, si tens un problema no només trobes la solució, sinó que ajudes aquesta solució a qualsevol altra persona que s'hagi trobat en la mateixa situació que tu. Sí, perquè vaig veure que hi havia aquesta problemàtica de que molts nois trans ens passava el mateix, no? I vaig dir, doncs ja està. I a dia d'avui ja fa anys que tens el Fènix? Des de gener de 2023 que estem jugant. Avui dia he de dir que ja no només som homes trans, sinó és mixta, hi ha dones trans i persones no binàries, que això també és guai, perquè al no estar federats, doncs podem fer això t'anava a preguntar, clar. I jugueu a una lliga, però contra homes, dones... No, contra homes, hombre cis, i és una lliga no federada de futbol 7, que llavors poden jugar perfecte. les dones també.